Del 8 al 10 de juny torna la Reus Viu el Vi. 50 cellers presenten els seus millors vins a la plaça Llibertat en l'autèntica festa del vi de la gastronomia de casa nostra. I enguany no deixis de visitar el nostre village per comprar els vins que més t'hagin seduït. Seguim amb l'opinió d'alguns dels periodistes que segueixen l'actualitat política de la ciutat amb la valoració de com ha estat aquest primer any de govern de Convergència i Unió i el Partit Popular. Home, jo recordo que tot just quan feia 100 dies de la presa de possessió de l'actual equip de govern vam fer una valoració molt similar amb aquesta i ja donàvem a entendre que tenint en compte d'on veníem, després de tants anys d'un govern socialista a l'Ajuntament de Reus, d'una majoria socialista a l'Ajuntament de Reus, calia molt de temps, possiblement calia més temps per poder fer una valoració com cal. Des d'un punt de vista de descripció, que això és el que faig bàsicament en el meu blog, en el món de Reus, certament el que ha passat durant aquest últim any ha estat increïble. Per la intensitat de coses que han arribat a passar, per la magnitud d'aquestes coses i per les conseqüències que això ha tingut en la capacitat de l'actual equip de govern de poder fer coses. Hi ha una frase que per mi em sembla molt il·lustrativa del que ha estat pròpiament aquest primer any del nou equip de govern, que la deia l'alcalde, que la repetia molt sovint l'alcalde, i és que el soroll no ens ha deixat treballar. Si una cosa que ha caracteritzat aquest primer any de legislatura és que hi ha hagut massa soroll i per això, certament, jo crec que estem davant d'un altre any, aquest segon any de l'actual equip de govern, on realment caldrà valorar aquestes coses que possiblement no s'han pogut executar durant aquests primers 12 mesos i on aquest famós projecte de ciutat que alguns discuteixen si existeix o no, crec que es podrà visualitzar d'una manera o d'una altra durant aquest any que, espero, però en un altre sentit, potser més positiu, sigui tan o més apassionant que el que hem deixat enrere. El govern de CiU i PP no ho ha tingut gens fàcil a l'hora d'entrar a governar. Per un costat, perquè voler implantar un model diferent al que hi ha hagut a la ciutat, i més tenint en compte 32 anys d'un govern d'un mateix color polític, és una tasca molt complicada. A més, si tot això ho ajuntes amb l'actual context econòmic, en què es deuen molts diners, i a l'Ajuntament de Reus també se li deuen molts diners per part d'altres administracions, sobretot del govern de la Generalitat, doncs clar, és una situació complexa per entrar a governar en aquest moment. Per un altre costat, durant aquest any no hem sabut quines són les línies d'actuació clares del nou govern municipal. Hem de recordar que fins fa poques setmanes no s'han aprovat els pressupostos, el full de ruta, per tant, que se seguirà, i que ara en breu s'ha de presentar quin és aquest capítol d'inversions, el programa d'inversions. Uns diners que sortiran de la venda de la funerària, que també és una de les principals novetats d'aquest nou govern, és a dir, en aquest cas privatitzar el 95% de la funerària durant 25 anys, i pel que sembla ja n'hi ha prou amb aquests 10 milions d'euros per fer més inversions, perquè l'Ajuntament ja ha dit que es descarta fer altres operacions similars amb altres empreses i també, de moment, en part del patrimoni. Per tant, ha sigut un any complicat per tot això que dèiem. També hi ha hagut l'aparició de factures per part de l'antic govern, que això el que ha fet és posar soroll i no agilitzar aquesta bona marxa del govern, i per tant haurem de veure a partir d'ara quines són aquestes línies d'actuació. Bé, jo sóc conscient de les dificultats que ha de tenir un nou equip de govern d'agafar els regnes d'una ciutat com Reus, amb un entramat tan complicat d'Ajuntament, d'empreses, una ciutat que a més des de fa molts anys té altres serveis que jo crec que haurien de fer altres administracions, com és el tema del macrohospital, tot el tema sanitari, però sí que durant aquest any m'ha sobtat una mica el fet que el nou govern hagi estat, almenys el que es visualitza, la sensació que hi ha, tants mesos una miqueta a veure realment com estava la situació. Més quan la majoria o bona part de regidors que ara hi ha en aquest Ajuntament abans estaven a l'oposició i se suposa, si no molt malament, i esperem que sigui un tema a corregir en aquests 4 anys, que havien de tenir tota la informació necessària per saber com estava el tema i per tant per fiscalitzar el tema que feia aquest govern. Per tant, aquesta és una situació important que no s'hauria de repetir i que no hi hagi més cap tipus de queixa ni de lamentació per part dels partits que no estan al govern de manca d'informació. Jo crec que és un govern que va començar amb molta il·lusió, que evidentment ha tingut les grans dificultats econòmiques que hi ha en aquest moment. També jo penso que la sensació d'avui, del moment que estem gravant això, ha canviat en 2 dies, perquè afortunadament molta gent ha separat les factures que feia més d'un any que estaven pendents
de pagar, no? Per tant, això jo penso que és una bona notícia i val la pena que entre tots comencem a mirar endavant i la gent pugui afrontar nous reptes tant empresarials com públics que la ciutat necessita. I també una altra de les qüestions que també m'ha sobtat és una certa política de pèndol, no? És a dir, moltes situacions d'aquelles que a l'entrar semblava potser que les canviessin només perquè era de l'antic govern anterior, no? I ara s'ha vist com moltes d'aquelles situacions, evidentment abans s'han fet moltes coses malament, però també hi ha coses que penso que estaven ben fetes, que va semblar que hi havia una mena de sensació de desmuntar aquelles coses que tu pensaves que potser funcionaven, no? Així ho veuen alguns dels periodistes que segueixen l'actualitat política de la ciutat. Fins la propera!